vostres crits, per les vostres mostres d'estima que sempre en doneu ací. Deia Maria Josep en el seu discurs que han sigut estos dies, han sigut dies difícils, han sigut dies complicats i hem tingut un mes d'octubre intens, molt intens. I arribem ací al Puig tots en sentiments contraposats. Este mes d'octubre, tan ple de significants per als valencianistes i per als valencians, en este mes d'octubre, dic, hem après unes quantes coses. Si més no, jo vos en diré tres. La primera, hem descobert i redescobert una evidència, i és la força descomunal de l'aparell d'un estat. Hem après una segona cosa, la constatació que tenim el país que tenim, no el país que volem, tenim el país que tenim. I ho hem vist este mes d'octubre als carrers de molts pobles i moltes ciutats valencianes, però sobretot ho hem vist als carrers de la ciutat de València el 9 d'octubre. I ho estem veient avui ací, que unes bones ànimes, que ara no veig, afortunadament, volen vindre ací, també volen aplegar-se al Puig, però no per a reivindicar amb arguments, sinó per a intentar repartir quatre hòsties sense consagrar. Això ho hem constatat també avui. I hem après també una cosa molt important. I aquesta és que l'hauríem de portar clavada ací. Hem après l'intent sistemàtic, tenaç, metòdic de la dreta valenciana, de Ciutadans i del PP d'arraconar-nos, de situar-nos en un racó del tauler, d'etiquetar-nos per després destruir-nos. Això és una cosa que hauríem de tindre ben present. I què fem davant d'aquestes constatacions? Què fem els valencianistes? Què fem els nacionalistes valencians? Jo vos demane una apel·lació a la intel·ligència. Per damunt dels sentiments més nobles, ara més que mai, hem de fer servir la raó. Hem de fer servir el raonament per damunt de la passió. Deia el meu paisà, Joan Fuster, que diu que el nostre país és el de les planes, el del Maestrat i el dels Ports, però també és el país de l'Alcalatén, de l'Alt Millars i de l'Alt Palància. El nostre país és el del Camp de Morvedre i el del Camp de Túria, el de l'Horta Nord i el de les Riberes, el de la Safor, el de la Costera i el de la Vall d'Albaida. Però també és el país de la ciutat de València, de l'Horta Sud, amb tanta gent que ha vingut de fora per guanyar-se la vida. És el país dels Serrans, de la plana de Requena-Utiel i de la Folla de Bunyol. El país de la Canal de Navarrés, de la Vall de Cofrents i del Racó d'Ademús. Este és el país també de les Marines, de l'Alcoià i del Comtat. Però també és el país de la ciutat d'Alacant i de l'Alacantí. És el país dels vinalopols diversos. És el país de la Vega Baja del Segura. Ixe és el nostre país. I la raó ens diu que hem de ficar el foco en el nostre país. Hem de ficar el foco ací. Hem de ficar, com diu este mapa, ficar el foco en els problemes i en la gent que viu i treballa al nostre país, al país de les valencianes i els valencians. Esta setmana nosaltres ho hem fet en el Congrés. El diputat per Alacant, Ignasi Candela, ha reivindicat que torne la Dama d'Elx i hem aconseguit que s'aprove allí en Madrid. Esta setmana, Marta Sorlí li ha interpel·lat el ministre pel peatge de l'autopista A7. I esta mateixa setmana jo he parlat que fa 35 vegades que han ampliat el pla d'esmenes a la reforma de l'Estatut, que no només té un sol article. Ens estan enganyant els tramposos que diuen que s'estimen el país.
La raó ens diu que quan ells, els de la dreta, ens volen posar una etiqueta, nosaltres hem de fer més i millor valencianisme. Nosaltres hem de treballar amb més fe per totes les persones que viuen i treballen en esta terra. I per això avui m'encanta que posem el foco en el corredor mediterrani. I m'encanta que posem el foco també en el tracte just. Eixos són els nostres problemes. I això que parlem dels nostres problemes els deixa en evidència a eixos inútils que mai han treballat pel futur de les valencianes i els valencians. A eixos inútils que no els importa el benestar de les valencianes i els valencians. La raó ens diu, com deia el filòsof Francis Hutcherson, no sé si ho hauré pronunciat bé, jo no he arribat al teu pla de plurilingüisme, Vicent, pot ser quan t'acabi. La raó es diu, com deia esta persona que dia, la saviesa consisteix a perseguir les millors finalitats amb els millors mitjans. Nosaltres perseguim les millors finalitats, però hem de tindre els millors mitjans. I si volem ser útils al poble valencià, hem de tindre els millors mitjans. Perdó. Que me'n vale. I els millors mitjans els tindrem si seguim governant este país. Si seguim governant els pobles i ciutats del País Valencià, si seguim governant les nostres diputacions, ahir sí que tindrem els mitjans per aconseguir els millors objectius. Acabe, senyora presidenta. O senyor president, millor, en este cas senyor president, acabe. Faig una crida a tota la bona gent que avui esteu ací al Puig o que després ens veurà a les seues cases. Faig una crida perquè ajudeu als nostres diputats i diputades, als del govern i als que treballen en les Corts Valencianes. Faig una crida perquè ajudeu als nostres regidors i a les nostres alcaldesses. Faig una crida perquè ajudeu als nostres consellers. I no ho fem des del fetge, fem-ho des de sentiments, des de la passió, però sobretot des de la intel·ligència. Fem-ho amb el cor ben gran, ben obert, però sobretot amb el cap, amb el cervell. Fem-ho pel país de les valencianes i dels valencians. Fem-ho pel nostre país, pel País Valencià. Visca el País Valencià, visca el Bloc i visca el Compromís!